Hola. Ei, hola, Jordi, què tal? Molt bé. Com va anar? Molt bé, ha estat molt interessant. Vine, i m'expliques. Bé, Jordi, explica'm el que has vist. Bé, ha estat molt interessant, perquè no és un compromís abstracte. Hi ha una declaració ambiental que permet, any rere any, saber l'impacte ambiental que es redueix. Exactament. De fet, el reglament EMAS demana a les empreses que expliquin quins objectius i quins resultats ambientals s'han aconseguit derivats de la seva adopció de la política ambiental. I això podria permetre calcular l'impacte real de tot plegat? Exactament. De fet, hem estat treballant en algunes dades. T'ho ensenyo. A Catalunya hi ha més de 220 empreses registrades EMAS i gairebé 300 centres de treball registrats. A un estudi realitzat pel Club EMAS l'any 2007 i agafant dades del trienni 2004-2006 d'un grup de més de 120 empreses, es comparaven les seves declaracions ambientals. A 72 d'aquestes empreses hi treballen gairebé 120.000 persones, xifra que equival a la població de Girona i de Salt juntes. Si agafem la superfície de 67 empreses de l'estudi, ocupen una superfície de 3,4 quilòmetres quadrats, superfície que equival a 543 camps de futbol de mida estàndard. Les diverses polítiques d'estalvi d'aigua que van adoptar 71 empreses de l'estudi indiquen una millora en un any que equival a omplir 10 vegades una piscina olímpica. Ha estat una experiència formidable conèixer aquestes organitzacions i empreses que fan tot això pel medi ambient i que més ho fan aquí, a Catalunya. Sí, exactament. Me n'alegro molt de la teva experiència. I el problema que tenim amb l'EMAS és que encara se'ns coneix poc. I per això, precisament, volíem que coneixessis les experiències de les empreses. I, bueno, com que et vaig dir que l'EMAS és com navegar, vols anar a navegar? Sí. Pues sortim precisament del Port del Garraf, que és una de les organitzacions registrades EMAS a Catalunya. Molt bé. Anem-hi.